ja què faràs este cap de setmana? Estic organitzant-me, l'estic ahí mirant a veure què faig. Encara no ho tinc clar, algunes coses sí i d'altres no. Tens alguna proposta interessant per a mi? Sí. Sopar una nit a Àfrica. Clar, ara me n'aniré jo a Àfrica, tal i conforme estan les coses, però ni boja. Que va, que va, que va. No, dona, no has d'anar molt lluny. A Bioparc ofereixen les nits de divendres i dissabte la possibilitat de sopar a la sabana africana. Sí, sí, com escolten. La possibilitat de sopar a un altre continent per una nit i pensar que han fet un viatge internacional amb totes les mesures de seguretat i sense eixir de casa. La nostra companya Sandra Calabuig es converteix avui en una actriu de la pel·lícula Memòries d'Àfrica per contar-nos si ja està tot preparat o no per poder sopar. Ahí està Sandra Calabuig, acompanyada de Pepa. Bona vesprada. Bona vesprada. Així és, Joan. No ho heu pogut descriure millor, perquè aquestes són les sensacions que tenim ací, des d'on estem, des de la sabana africana. I, com bé heu dit, ací, a València, a casa. Una experiència gastronòmica xulíssima que tinc jo ací a Pepa per a que ens la conte, que a més he de dir-vos que este cada setmana ja ha penjat el cartell de complet. Així que imagineu-vos. Pepa, sopar ací a la sabana africana i un dels encants és la llum, companys, cap allà a les 9, que això es veu que és de meravella. La veritat és que sí, és que és una experiència just quan s'està fent a poqueta nit, no? Ja poquet a poquet, com veiem, que cau el sol, estar disfrutant-ho des d'ací, des de Bioparc, que a més està orientat cap al ponent, així que el roig este del sol valencià tan característic, tan meravellós, el podem disfrutar ara també per la nit ací en Bioparc. I mireu, companys, vos havien dit que aquest menú volien descobrir-vos l'oval perquè és un menú dissenyat per una jove promesa de la cuina que, és més, ha sigut premiada com a millor xef d'Espanya, que és Lara Roguez, i s'ha traslladat aquest menú d'ella ací al Bioparc. Jo tinc l'Ona perquè ens expliqui alguns d'aixòs plats que podem tastar mentre observem els animals i aquest entorn tan meravellós. A veure, per on començaríem? Pues este seria el aperitivo, que es cortesía de la casa, digamos. Es una mezcla de un bombón de queso rebozado con quicos, con una mermelada de tomate. Siempre lo que más caracteriza a todo el menú es la calidad del producto, es un producto de muy alta calidad, y luego los contrastes de sabores. Siempre todos los platos llevan contrastes, tanto los aperitivos como los entrantes, los segundos, y en los postres pues ha sido mi toque personal, que nos lo ha dejado en nuestras manos. Claro. Y el polp, que es el plato estrella, companys. Correcto, que va acompañado de la lágrima, es una crema de boniato, y con cochinillo de jabalí, con de esto de jabalí, que está espectacular. La combinación juega muy bien a su favor. Es que, ¿qué más podem demanar? Imagineu-vos. Y a més, hi ha un moment espectacular. Ai, les postres. És que jo ara volia veure si veiem. Ah, no, ara no. Abans s'han assomat les lleones i ha sigut, bé, impressionant. A veure, les postres, que ens falta les postres, que els meus companys estan ahí i volen saber-ho tot. Pues el postre, aquí tenemos la tarta de queso, que para darle un toque diferente lleva azahar. Y también tenemos un brownie con cacahuete y dulce de leche acompañado de helado de chocolate blanco. I tot això i moltes coses més, 30 eurets. 30 eurets, Joan, sí, digues. Ah, això t'anava a preguntar, el preu. Anava a preguntar-te el preu perquè pot ser molta gent s'anime a viure una nit a l'Àfrica, se convoyen, estalvien, i m'agradaria saber quant costava, 30 per cap. I els xiquets què? 30 eurets per cap i els xiquets, Pepa... No n'hi ha menú infantil. Els xiquets mengen tot el que mengen. Està pensat més per una proposta així, és com si te pogués sentir com en Memòries d'Àfrica. O sigui, estan venint moltes parelles, molts grups d'amics, també. Algo més romàntic. Com te dic, no n'hi ha menú infantil. Sí que, però no, n'hi ha gent que prefereix vindre amb xiquets, més xicots, més majors, el que siga. Però en principi és així. Anem a tindre també en la zona els animals que estaran ja guardats, excepte les lleones, que a més és impressionant perquè tota la zona de les lleones està especialment il·luminat. I, bueno, en la lluna que anem a tindre estos dies, jo crec que és una proposta realment impressionant per a viatjar sense eixir d'ací de lo més propet. És que, escolteu, Joan, Sònia, a mi m'ho han venut tan bé que jo, mira, estic per quedar-me i em feu un... per ahir en un raconet sope. Digues. Sandra, fes el favor de reservar taula per a la setmana que ve, que jo vull sopar a Àfrica, que no he fet mai un safari, però vaig a donar-me el luxe de sopar a Àfrica una nit.
Perfecte, això està fet, ara t'anotem, Joan, ara t'anotem i ja està. I a més, dir-vos que és molt fàcil fer les reserves. Entres al web, d'acord, i pots fins i tot triar els plats que vols per al teu menú. És a dir, que així la pots agilitzar i és una manera molt fàcil de reservar. Així que fins al 29 de juliol, si jo no m'equivoque, no? Fins al 29 d'agost, que ja m'ha acabat juliol. Sí, és divendres i és dissabtes fins al 29 d'agost, és la proposta, per a poder, pues, bueno, durant tot l'estiu, estar venint així a fer esta proposta especial de les cenes en la sabana i gaudir. Pues, bueno, jo pense que ens avelleix a tots molt fer algo especial. Clar que sí. Ja teniu ahí eixa proposta. I jo, res, acabe tastant un poquet, no? Que ja és hora de berenar, companys. Vinga. Adeu.